Hola a tots i a totes, som la Paula Jiménez de primer de batxillerat E i us vull fer un tutorial sobre l'aplicació Strava, que per si no sabeu és una xarxa social utilitzada principalment per ciclistes i corredors amb un seguiment GPS. Aquesta va sorgir el 18 d'agost de 2009 i la paraula Strava vol dir esforç. A continuació, vos faré un recorregut per descobrir el seu modus operandi. El primer que hem de fer és descarregar-la i ara l'analitzarem. A l'inici, a la casa on posa activitats, pots veure els exercicis de la gent a la qual segueixes i els hi pots donar cundos, que venen a ser com els likes d'Instagram. El següent apartat, on posa tu, pots veure les teves activitats realitzades. Aquí tinc un exemple que farem servir per explicar millor les dades que registra l'aplicació. Aquesta app ens proporciona la distància, el desnivell positiu, el temps en moviment, la velocitat mitjana, l'altitud màxima i la velocitat màxima. Però si el que volem fer és veure aquestes dades d'una forma més tècnica, podem pulsar sobre els anàlisis. I d'aquest mode són mostrats mitjançant gràfiques. A més, podem connectar per Bluetooth un pulsòmetre per calcular la freqüència cardíaca. Aquesta app també et permet unir-te a clubs on pots compartir les teves activitats amb altres esportistes. Jo, per exemple, formo part del Mallorca 312. Aquí tenim informació sobre aquest. Ens diu les milles totals, el nombre d'integrants, les activitats o també mostra publicacions. Aquí tenim un rànquing. En aquesta classificació podem veure un top 10 dels millors resultats dels membres del club. Pots interactuar compartint publicacions amb comentaris sobre el que t'ha paregut un exercici, amb imatges o també a través de l'activitat manual, on has d'explicar els detalls un per un, com per exemple l'esport realitzat, el temps, la distància o la velocitat mitjana. I per començar a seguir gent, per poder veure les seves activitats físiques i donar-li kudos, ho pots fer introduint el seu nom en el cercador o a través dels suggeriments, Facebook o els contactes. Strava també et dona l'opció d'explorar, mitjançant la qual hi ha un munt de suggeriments de rutes que et podrien agradar. En primer lloc tenim l'apartat de per tu, on et recomanen a nivell personalitzat, és a dir, segons les activitats que has realitzat o les publicacions que t'agraden. En el meu cas, com he dut a terme una activitat en bicicleta, me recomana rutes ciclistes per Pollença, per exemple. Després, pots triar unir-te a reptes que et proposen un objectiu com, per exemple, córrer un total de 300 quilòmetres, és a dir, una prova de resistència. O, per exemple, també completar 100 quilòmetres en bicicleta. Per poder escollir el repte que vols dur a terme, pots triar el tipus d'esport que vols realitzar, per exemple, carrera, bicicleta, caminata, etc. També pots triar a quin clubs t'agradaria unir-te. Aquí, per exemple, es recomanen els que tenen més membres o els que podrien agradar-te. Aquí podem trobar tots i escollir el que volem depenent de si és carrera, ciclisme, triatlon, etc. Finalment, també podem explorar els segments, és a dir, deixar-nos dur persones més properes o persones que ens agradaria visitar. També podem escriure el lloc al qual volem acudir. No obstant això, el que és realment imprescindible saber per poder utilitzar l'app és com hem de registrar un entrenament. Per això pulsarem a la part inferior de la pantalla on posa registre. I abans d'iniciar hem de triar de quina forma el durem a terme, per exemple, corrent. Quan hem iniciat, es calcula la durada, el ritme i la distància. I si volem aturar, pressionarem el botó taronja situat a l'inferior.
Reanudarem o finalitzarem depenent del moment. I és important guardar l'activitat perquè quedi ben registrada. Finalment, hi ha una altra entrada on podem visitar el nostre perfil i veure el nombre de seguidors i el total de reptes realitzats. I fins aquí el tutorial, espero que us hagi agradat i gràcies per escoltar-ho.